nivell a la llarga. Pues va arribar aquell d'aquí dalt, que era parent d'aquí dalt de la caseta, va arribar primer. No veus que pugen caminant. Ell va pujar corrent i amb molta diferència. Noi, vinga, apreta fort. Hasta jo els hauria atrapat aquests, encara pugen. No, l'Alonso, que tu no, si no. Me cago en Déu, que te'l conec jo. Hòstia, cago en Déu, apreta fort, home. Què fots, que no porten les bambes, maricón? Me cago en Déu, va, t'apreta, et pujaré a veure a casa, va, tira. va. Vinga, vinga. Hòstia, aquest està fort, fas la llarga. Se'n va, espat. No, i la llarga. Cap allà, perdona, nen, la llarga o què, nen, fas? No, la mitja. Vinga, me cago en Déu. Hòstia, que ho va parir quina bèstia. Vinga, noi, vinga. Vinga, noi. Hòstia, aquest amic meu, home, ciclista, que no el conec, que diu un bon bici, que Va, Xavi, va, me cago en Déu, va. Són les teves cames. Va, Xavi, o marca Alonso, tens només. Què fas, la llarga o la curta? La grossa. Vinga, vinga, vinga. Vinga, noi. Fa la llarga, Sí. Vinga, Xavi. Vinga, noi. Vai a veure's un altre. Hòstia, me cago en Déu, conec ja amb aquell de la seu, collons, aquell treball de Joan. Ah, sí? Amb el cul, amb la bicicleta de carretera. Que no sé Senyor! la bicicleta de carretera. Bon dia! Vinga, Fas la curta o la llarga? Curta, que veiem al Vilà. Vale. Amb bici de carretera, va. Que com ho borres tot. Hòstia. Si és molt bo, la Així, curta la guanyarà. Aquest no ho he vist mai, no he vist mai, aquest. No l'havia vist mai, a curt, tu. La Però primera vegada. se tomen calma. I vaig xerrar a la seva... Sí, aquest és un altre nivell, t'ho dic. Hòstia. Però estava més fort l'Eloi que aquest, molt més. Bueno, nen. Vinga, tu, ja ens veiem. Sí, sí. Adéu, filla. Igualment. Tu, ja us hauria fet Sí, i tant. Vinga, adéu. Adéu. Tengo que tu novia tiene bigote. Vaya. Buenos días. Buenos días. Bon dia. Bon dia. Vinga. Què? Sense córrer gaire. Ya estás aquí, que has venido en moto. Bon dia.
Un dia. El monte. Un dia. Tirámoslo. Acaba això, no? Clar, tio, sona... Això feu la cursa o la llarga? La curta. Si no es queda tant. Un dia. Sí, més que el passar fred. L'altre de que us traieu el fred, que jo em foto de fred. Que és molt lluny. On és? Està a les mans, que tinc energia. Tant bé. I... Bon dia. Bon dia. Bon dia. Un dia. Bon dia. Un dia. Bon dia. Vinga, va. Hola. Hola. No. El mig llarga. El mig de 22, hòstia. Hòstia. A mi se'm fa llarga, No, és blanc. Si no... Hola. No sé si és molt bo el moment, de foto. De Milo. Que sempre pujava a Santa Fe també, que no vingut. Bon dia. Bon dia.
Almenys estan aquí els hauré vist passar tots que van passant els hivern passats. Vaig anar canviant-m'hi de pesta més vells els cuines. Hola. Bon dia. Bon dia. Hola. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. ¿Y estas que son tan planas? ¿Si es un problema? Bon dia. Bon dia. Sonriu quan passes, carinyo. Que sonrigues. Mica guapa. Ara tenim colla avall, ja. Sí, mira que ja són amuntinistes. Ja t'has fet, això. Pues és el pitjor, no, ja? Carinyo, ponte blanca, ponte blanca. Hola. Bon dia. Hola. Hola. Una persona que està acostumada a fer dejunis, Però On és? així, Quan passes una setmana no pots, Hola. Ah. Bueno, ja està, Som els escombres. Ja està. Som els últims. Sí, sí, sí. Vale? Fins ara. Hay que ver esto mi buco contigo, Passi, passi, que jo també el filmo. El ritme que va. El doble de mèrit, que portem 1 quilo de terra. Exacte. Hola. Mira, aquest noi és el Marc. No sabia que estaves aquí.